El tema d'avui és un tema que algú podrà pensar bé i que té a veure la tecnologia digital amb el món de la cultura. Segurament, en estricto sensus, la tecnologia digital no té res a veure directament amb cultura, però sí que la tecnologia digital és un factor, una tecnologia que afecta tots els àmbits de la cultura amb més o menys grau. I un de les vessants de la tecnologia digital que afecta ja i segurament afectarà més a l'àmbit de la cultura és el de la intel·ligència artificial. I com que l'Aula de Cultura és una entitat que té vocació de ser un espai de debat, de reflexió, etc., però també ser un espai de divulgació i de divulgació de temes que ens interpel·len tots plegats, doncs aquest és el motiu pel qual avui ens hem plegat aquí, amb aquest acte que té com a títol Amenaces i oportunitats, no sé si diu, o oportunitats i amenaces de la intel·ligència artificial. És un tema que quan ens vam plantejar portar-lo, perquè, com us dic, estàvem convençuts que ens interpel·la a tots ara i més en el futur, no ens pensàvem que al cap de 6 mesos, el 30 de maig, tindríem aquesta mena de inundació de tecnologia d'intel·ligència artificial, en el sentit que no passen 10 minuts que obrim una televisió o una ràdio o llegim un mitjà que no sentim parlar d'intel·ligència artificial. I això és bo i és dolent, perquè el que pot provocar és que al final nosaltres, la gent, no sàpiga ni exactament on estan, quines són realment les amenaces, les oportunitats, què és la intel·ligència artificial i, sobretot, què no és la intel·ligència artificial. Per tant, és bo que va ser, penso, i avui ho ratifico, en aquests moments ho ratifico, que hàgim portat aquest tema a l'aula i que avui en parlem. I per parlar-ne hem convidat a 3 experts, 3 persones que hi entenen molt d'això. Entenen de la tecnologia digital i també entenen de la vessant de la intel·ligència artificial. Ara us faré una breu pinzellada de cada un d'ells. El primer ja el coneixeu, a l'ordre no importa, és l'Albert Cuesta, barceloní, i cardedeuent d'adopció, si m'ho permet. L'Albert Cuesta, com sabeu, és periodista, especialitat en electrònica de consum i en tecnologia de la informació. L'Albert ha treballat al llarg de la seva vida professional, ha treballat a diverses empreses internacionals del món de l'electrònica, però l'electrònica de consum i del mercat de l'electrònica, aparells musicals. Si jo menciono el nom, no sé exactament com dir-ho, però si menciono la paraula Marant, Aigua, Fílix, ja sabeu de quin tipus de productes em refereixo. Ha col·laborat i col·labora amb diversos mitjans, segurament per aquí, també el coneixereu per aquí, publica habitualment a l'Ara i col·labora també habitualment a Catalunya Ràdio i a TV3. En aquests moments, conjuntament amb altres persones, és coordinador i impulsor de l'Aliança per la presència del digital en l'àmbit del català, en català. I per últim, ja sé que em deixo moltes coses, és el creador de Cardedeu Llistes, de les llistes de Cardedeu, d'aquest correu anomenat Llistes de Cardedeu. El segon convidat d'avui és en Genís Roca, gironí, arqueòleg, historiador, MBA de SADE, i que per la seva tasca té un reconeixement, diguem-ho, per què no, internacional, i que tant és així que no fa gaire temps, fa pocs anys, va ser nomenat
un dels 25 espanyols més influents a internet a nivell internacional. Col·labora també en diversos mitjans, també per aquí igual el coneixeu, i és expert concretament dintre del món digital en el que seria transformació digital. És així que regenta i és fundador i president d'una companyia que es diu Roca Salvatella, que la funció d'aquesta companyia és precisament assessorar empreses i entitats amb el trànsit, en el món digital. Dintre d'aquesta, en l'àmbit d'aquesta empresa, doncs col·labora no solament amb empreses de tipus privat, sinó també col·labora assessorant a diverses entitats públiques, com poden ser la Generalitat i altres. I en tercer lloc tenim el Josep Maria Ganyet, també segurament algun de vosaltres el coneixeu, per la seva també labor divulgativa i per la seva presència en els mitjans. Ell és biguetà, el gentilici és correcte, sí. Biguetà de Vic. Sí. Sí. És enginyer, enginyer informàtic per la Universitat Autònoma de Barcelona i especialista precisament en intel·ligència artificial. Dirigeix l'empresa Mortensen & Co. Incorporation, així com col·labora amb diverses startups. L'empresa Mortensen & Corporation té, no sé si és exactament així, però també col·labora i té com a objectiu, com a funció, l'assessorament a empreses i entitats a la transformació cap al món digital, i col·labora, com us he dit abans, amb mitjans com el Món, RAC1, Barcelona TV i La Vanguardia. I, Cavall Fort, Cavall Fort també. I Cavall Fort. Perdó? Cavall Fort. I Cavall Fort, perdó. I per últim és l'autor d'aquest llibre que tinc a les mans, que es diu La democràcia mor al núvol. El nom, el títol del llibre ja evoca quelcom important. Aquest llibre el podeu adquirir, si voleu, està a la venda, a l'entrada de l'hemicicle, a l'entrada del teatre. I res més, acabada la presentació, doncs tan sols queda donar la paraula en els ponents i comença la sessió. Endavant. Molt bé, gràcies. Hola, bona tarda. Gràcies per venir. El Pere em va encolomar, com que sóc el que juga a casa, em va encolomar una mica la tasca de moderador, no, perquè vosaltres sou immoderables, no? Però vull dir, per anar llançant temes. Això no pretén en absolut ser una classe magistral, malgrat que aquí hi ha gent que dona classes de forma habitual. Però ens va semblar que havíem, ja heu vist que ens ha costat, d'anar posant coses a la pantalla. No les anirem comentant una per una, no és una presentació a l'ús, però totes les imatges que veureu tenen relació amb el tema d'avui d'alguna o altra manera. I veureu aquesta imatge que hi ha ara, que direu què punyetes hi fa una casa amb una clau aquí. I això, aquesta l'he posat jo, l'hem fet entre tots, la presentació, però aquesta l'he posat jo per donar idea de que estem parlant molt d'intel·ligència artificial en aquests últims mesos, amb motiu sobretot de l'arribada dels chatbots i del ChatGPT i de totes aquestes coses i dels generadors d'imatges i dels generadors de vídeos i tot plegat, però la intel·ligència artificial i els algoritmes, que són dues coses diferents que jo crec que potser valdria la pena que expliquéssim quina és la diferència, estan presents en les nostres vides de maneres insospitades. Vull dir, aquella imatge que sortia, que era una casa amb unes claus, jo l'he posat per representar que quan tu demanes una hipoteca o un banc on donar un crèdit, en realitat tu pots ser molt amic del director de l'oficina, però que en realitat qui t'està donant el crèdit està decidint si te'l donen o no i a quin interès. És un algoritme. Abans han sortit també uns botons d'ascensor. Quan vosaltres, clar, a Cardedeu d'ascensors no n'hi ha gaires, però a la ciutat sí que n'hi ha, i quan tu puges i baixes amb l'ascensor, quan tu apretes el botó, hi ha un algoritme que decideix a quins pisos s'atura l'ascensor abans d'arribar al que tu has apretat, o si has d'agafar un ascensor diferent del que has pujat. No? La intel·ligència artificial decideix
què és el que nosaltres veiem a internet cada dia. Per exemple, la carpeta de correu brossa del vostre correu electrònic l'omple o la buida un algoritme, que és el que determina si allò és un missatge que vosaltres voldreu llegir o que no us interessa llegir. Quan feu una cerca a internet, quan busqueu Cardedeu, el que us surt, la llista de resultats que us surten, a part dels que els primers que són publicitaris, els que surten després, estan determinats per un algoritme i els resultats que us surten, que li surten amb ell, poden ser els diferents dels que em surten a mi o del que li surten amb ell. Vull dir que hi ha molta presència de dels algoritmes a la nostra vida. Josep Maria, explica'ns què és un algoritme i què és la intel·ligència artificial. Sí, aquesta pregunta me l'han fet moltes vegades i més últimament. Un algoritme és una cosa que té un nom curiós, però que tots estem molt habituats a fer-lo servir i molts de vosaltres domineu molt els algoritmes. Al final, la definició acadèmica és una seqüència finita de passos per resoldre un problema amb un temps també finit. O sigui, una recepta de cuina és un algoritme. Una recepta de cuina és un algoritme. És l'exemple que poso jo sempre, i cada qual ve el seu algoritme per fer la truita amb patates i cada qual pren les decisions de si posa ceba, si la fa més gruixuda o si les patates estan més torrades o no. Per tant, una recepta de cuina és un algoritme. Resols un problema amb un temps de passos finit, un temps finit, amb un número determinat de passos. M'agrada molt explicar l'origen de la paraula algoritme. La paraula algoritme o algorisme, jo tendeixo a dir algorisme, deriva d'un matemàtic, filòsof, astrònom persa del segle VIII, que es deia Muhammad ibn Musa al-Khwarizmi. Aquest al-Khwarizmi, la procedència, d'aquí deriva la paraula algorisme. Per això en diem la paraula algoritmus, en llatí, algoritmus o algorismus, per això en podem dir en català de les dues maneres, deriva d'aquest senyor, d'un matemàtic persa, que estava a Iraq, en aquell temps a Pèrsia, a Bagdad estava, fent matemàtiques. De fet, gràcies a ell es va introduir a Europa, o ell va ser un dels que ens va portar a Europa, les xifres aràbigues que provenien de l'Índia i el número zero. Els romans no coneixien el número zero. També va escriure un llibre molt important, també amb un nom molt llarg, i una de les parts d'aquest nom era Al-Jabr, que vol dir àlgebra. La paraula àlgebra deriva de la seva obra. Per tant, l'algoritme és una seqüència definida de passos. I agafa el nom de l'algoritme d'aquest senyor, perquè aquest senyor va ser capaç de resoldre un problema molt complicat en aquella època, que era l'herència als fills i a les dones en cas de mort d'acord amb la llei islàmica. Es veu que era molt complicat ser just i fer-ho d'acord amb Alà, i ell va esbossar una sèrie de passos, és un algoritme, per resoldre aquest problema. Dit això, l'algoritme és qualsevol programa que feu, és qualsevol recepta de cuina que feu, és qualsevol mètode que apliqueu a casa, encara que no tingui res a veure amb els ordinadors. Hauríem de diferenciar algoritmes d'ordinadors o de tecnologies digitals. La intel·ligència artificial és un subconjunt de la informàtica. La informàtica és el procés, el tractament automàtic de la informació, l'automatització del tractament de la informació. La intel·ligència artificial és un subconjunt de la informàtica que s'ocupa o procura o té com a objectiu, i això és una definició que és molt, molt pantanosa, ja us explicaré per què, dotar a les màquines de comportament intel·ligent o de comportament assimilable al que tenim els humans, que no vol dir que sigui intel·ligent. Hi ha un debat filosòfic del que és intel·ligència i el que és comportament intel·ligent. Són dues coses molt diferents. Una cosa és tenir intel·ligència, és el que tenim nosaltres, l'altra cosa és tenir un comportament intel·ligent. Bé, aquesta és la definició. És una definició molt... els especialistes no es posen d'acord, perquè intel·ligència, si us preguntés a vosaltres què vol dir, tindríem, doncs, si som 200 o 300 persones aquí, tindríem 300 definicions diferents. Intel·ligències n'hi ha de molts tipus, no ens podem ordenar els que som aquí per intel·ligència, no podem dir si Newton era més intel·ligent que Einstein o Picasso era més intel·ligent que John Lennon, no ho podem dir. Ens podem ordenar per quocient intel·lectual, però no per intel·ligència. És multidimensional, hi intervé la intel·ligència musical, la lògico-matemàtica, la intel·ligència social, la intel·ligència musical, la intel·ligència espaial. Hi ha molts tipus d'intel·ligència i és molt difícil.
Dit això, i entrem després, la intel·ligència que tenim nosaltres i aquesta intel·ligència, que és un mal nom, i hauríem de parlar més d'habilitats o de capacitats que tenen les màquines, són dues coses molt diferents. De la mateixa manera que els ocells volen d'una manera i els humans amb avions volem d'una altra. Tots volem, però són dues coses diferents. Aquests dies, bueno, Pere ho ha dit, sembla que no existeixi altra cosa al món que el ChatGPT. De fet, diuen que és l'aplicació o el servei que ha arribat més aviat als 100 milions d'usuaris. Una altra cosa si la fan servir, l'han tornat a fer servir des de la primera vegada, però sí. Per què se'n parla tant? Sí, jo l'altre dia em comparava les mencions de ChatGPT i els seus derivats, intel·ligència artificial, als mitjans internacionals, i era més o menys el mateix ordre de histèria mediàtica que va haver-hi fa 3 anys, dos anys, amb el Bitcoin. O amb el metavers. Bueno, entremig hi ha hagut això, sí. Tu per què creus que se'n parla tant d'això? A veure, un parell de respostes. Bueno, la primera és que quan aquestes coses exploten a la societat, els nivells de tonteria són insuportables. Llavors, hem de passar com un fogot, no? Fins i tot els metges, per exemple, quan et fas mal, caus i et fas mal, et diuen hem d'esperar que baixi l'inflor i després veurem si t'enguixo o si t'enveno. Però has d'esperar que baixi l'inflor abans de veure què és el més adequat. Ara està això molt inflamat i costa una miqueta tenir perspectiva. Però per què se'n parla ara? Perquè ens estem tornant una miqueta irresponsables. Aviam si us sé explicar bé això. Sembla que doni una miqueta de volta, perquè és cert, dona una miqueta de volta, però vull arribar a la pregunta que em fas. El moment actual de la tecnologia està molt dominat per una persona que es diu Elon Musk. Elon Musk és una persona que estava en el capital inicial d'OpenAI, com també estava en el capital inicial dels cotxes elèctrics, i també estava en el capital inicial dels coets, i també estava en el capital inicial ara de Neuralink. L'altre dia parlaven d'aquests intents de posar un implant en el cervell, etc. Una altra figura semblant a aquesta capacitat que té Elon Musk, Elon, com se digui, era l'Steve Jobs. Jo crec que l'Steve Jobs, el fundador d'Apple, va tenir una característica, que és que en una època d'enginyeria li va posar una capa de disseny. Llavors, els enginyers eren capaços de fer unes coses i arriba una persona amb una sensibilitat que li posa una capa de disseny. Ell probablement era una miqueta insuportable, però té amor per la tipografia, amor pel disseny, pels acabats, per les formes, i aquesta, incorporar disseny a la tecnologia va permetre fer un salt i va permetre ambicionar una altra categoria de dispositius i d'aparatos, i bla, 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 versió curta. Val? Crec que el que està fent Elon Musk, intentant buscar paral·lelismes, crec que també és un tio insuportable, probablement és un tio perillós, però per intentar ser positiu, crec que el que està fent Elon Musk és portar la recerca d'avantguàrdia als negocis. Llavors, el que era recerca d'avantguàrdia amb els coets ho està portant a una altra dimensió, el que era recerca d'avantguàrdia amb els motors elèctrics ho està portant a una altra dimensió, el que era recerca d'avantguàrdia amb l'autopilot, amb el conduir un cotxe tot sol, ho està portant a una altra dimensió, i el que era recerca d'avantguàrdia en temes, per exemple, d'intel·ligència artificial, que és una línia de recerca molt llarga en el temps, el que està fent aquest personatge i l'entorn és portar a mercat molt ràpidament coses que eren de recerca. I el que ens està passant ara és que una cosa que hauria d'estar encara incubant el que seria recerca, una cultura que podríem definir com la nord-americana, ho està portant ràpidament al mercat. I ho està posant ràpidament al mercat sense les regles de joc que demana la recerca, que és, per exemple, normativa o, per exemple, regulació. Llavors, ara n'estem parlant molt perquè estem en una època en què el que seria material de laboratori s'està oferint a la societat. Això és com vendre gelats que no han passat una anàlisi sanitària, no?
o com vendre cotxes que cap autoritat ha certificat com a segurs. Llavors, estem operant productes amb la ciutadania que encara no han passat els controls de qualitat que caldria. Aquesta és una línia... Això que estic argumentant ara és perillós, perquè pot semblar que estic en contra del progrés, que sóc molt normatiu, que poso portes al camp, etcètera, etcètera. I això vol dir que, en el fons, és un debat ideològic de quines són les regles de joc. Hi ha una cultura, ara s'està barrejant tot, però hi ha una cultura nord-americana, caricaturitzant, que diu les coses es poden fer fins que una llei ho prohibeixi. Hi ha una cultura, que és l'europea, que diu les coses només es poden fer si una llei ho permet. Llavors, això fa que nosaltres anem amb el freno de mà posat, abans de fer una cosa preguntem, escolta, això seria legal? I llavors el regulador normalment contesta, deixa'm que m'ho miri. I això dona un temps. I l'americà diu, jo li foto. Per exemple, Uber arriba aquí i diu, opero transport de mobilitat. Llavors aquí li diuen, hi ha normativa? Bueno, hi ha normativa, ja ho parlarem. No, hi ha normativa. Tu t'has d'adaptar a la normativa. Llavors, amb bon criteri, l'altre diu, la normativa poder és qüestionable. I aquí se li diu, fins que no la qüestionem, no pots operar. Llavors, tots els masses piquen, els dos extrems són dolents. I el que estem patint ara és el xoc dels dos models. Aquests dos models no és un problema només de la tecnologia. Els súpers dels paquis també són una proposta que ve d'un altre context cultural. Si heu viatjat a Tailàndia o a Singapur, allà estan obert 24 hores al dia. Llavors, una persona d'aquella lògica ve aquí, obre una botiga de pipes i coca-coles i tal, i el tio la va i l'obre 24 hores al dia. Llavors, el que tenim és propostes d'un altre àmbit cultural que venen a casa i topen amb el nostre costum. I crec que està passant això amb la intel·ligència artificial. Una cosa que és incipient s'està oferint al públic sense normativa. De fet, OpenAI, que és l'empresa que hi ha al darrere del ChatGPT, que és aquesta que està participada per Elon Musk i ara majoritàriament per Microsoft, que per això ha tingut prioritat a l'hora d'incorporar-la a tot arreu, al seu cercador, al Word. Ara al Word li pots dir escriure-me un document i te l'escriu una variant Microsoft del ChatGPT. OpenAI es defineix com a laboratori. Sí. Com dius? Com a laboratori. Es defineix com a laboratori, que lliga amb això que deia el genís de la recerca, i ChatGPT és un experiment. És això, no? Jo crec que la paraula clau és aquesta, és el que dius tu. O sigui, al final el que hem fet és... Obrir un experiment. Ells es diuen OpenAI, el nom els ha durat poc, perquè al principi era per obrir i posar a disposició de la gent, de tothom, el que els grans laboratoris com els de Facebook i Google hi estaven fent d'amagat, i diuen, no, nosaltres ho posarem en mans de tothom, fantàstic. Però, esclar, aquests sistemes, amb un laboratori, amb uns quants enginyers, amb milers d'enginyers, no es poden provar, no es poden anar millorant. El que hem fet és convertir el món en el seu laboratori. I això té riscos. Cada vegada que tu fins ara feies servir ChatGPT, al final havies de valorar si la resposta que t'havia donat era correcta o no, et semblava bé. Per tant, tu mateix, amb el seu ús, estaves contribuint a entrenar-lo, de franc. Sí, l'estàs entrenant a posteriori. El que estàs fent és el que se'n diu un entrenament supervisat. Si tu no li dius que aquella resposta que t'ha donat és dolenta o que te'n generi una altra, ell entén que allò és bo. I, per tant, allò passa a la seva base de dades i després, en el proper entrenament, allò ho tindrà en compte. Coses. El que deies, s'ha fet molt popular. Ara veureu passar alguna diapo per aquí, que hi ha una comparativa a Google Trends, en el seu moment, de les cerques de Shakira i ChatGPT. Hi ha un pic de la Shakira en el moment que treu la cançó del Piqué, però ChatGPT supera a Shakira amb cerques a tot el món. O sigui, ja no és un fenomen cultural, és un fenomen pop. És un fenomen de cultura pop. Després, aquesta cultura de Silicon Valley. Fixeu-vos que el que fa sempre Silicon Valley, ho hem vist amb les xarxes socials, ho hem vist especialment amb Mark Zuckerberg, que és dir, és aquesta cultura de molt ràpid i trenca coses, que està molt bé, perquè, home, si això ho fas i ets una start-up i ets petiteta, molt bé, però si tens un abast global... Un elefant. Clar, si ets un elefant, si ets el goril·la que deia el d'allò, el president de Microsoft, que ells volien fer sortir ballar el goril·la a Google, tractant-lo de goril·la,
Això és molt arriscat, és molt perillós. Aquesta cultura ja s'havia començat a perdre a Silicon Valley, aquesta de molt ràpid trencar coses, perquè al final què passa? Et molt ràpid, trenques coses, si va bé, beneficis privats, si va malament, ja passaran els psicòlegs i qui sigui a arreglar l'estropici, no? Com hem vist, per exemple, amb les noies socials. Sí, xarxes socials, amb les noies joves a Instagram, no? O sigui, privatitzar beneficis, i això no és exclusiu de Silicon Valley ni de la tecnologia, això els bancs ho han fet tota la vida. Privatitzar beneficis i socialitzar pèrdues. Són esquemes. I aquest és el gran risc, després ja en parlarem si voleu, és el gran risc d'aquesta onada d'intel·ligència artificial actual. No la tecnologia en si, sinó les empreses i la concentració de poder que pot provocar. Ara ve el Sam Altman, el responsable de l'empresa OpenAI que fa ChatGPT, i fa un tour, com el que hauríem de fer nosaltres, segurament. Fa un tour, amb una setmana visita 17 països, o no sé, en pocs dies visita 17 països. Poc abans de les eleccions estava a la Moncloa parlant amb el Sant Pedro Sánchez. Passa per París, passa per Espanya i tal, i diu, home, hauríeu de fer regulació. A mi em sembla d'un cinisme extrem, això. L'Elon Musk té un aspecte que dius, hosti, que tio és perillós. Però el Sam Altman aquest té un aspecte de bon tio. Això, aquests són els pitjors, perquè clar, té aspecte de bon tio i baixes la guàrdia. Hòstia, jo crec que és perillós aquest tio, perquè quan fa això, jo crec que són gent molt intel·ligent, són molt bons, són molt llestos, estan molt preparats, llavors, i tenen bons equips. Llavors, quan te diuen hauríeu de fer normativa, el que està fent és passar-te el marron a tu. Diu, hauríeu de fer normativa. A partir d'ara, tot el que passi és culpa vostra, que no heu fet normativa. Jo us l'estic demanant, la normativa. Voleu fer el favor de fer-la? Sí, però ells... Però després Europa comença a fer-la i fa aquest tour per dir, home, aquesta normativa no m'amola. Dius, a veure, tio, fem normativa, la fem, no t'agrada. Llavors, jo crec que aquí és la demostració de que tenim un problema, de que és un producte sense normativa, i que fer-la serà problemàtic perquè no li agrada. Deixeu-me matisar una cosa, que pot semblar que estem en contra, i no és el cas, o pot semblar que estimem la normativa, que tampoc és el cas. No. Però tot és... Per això són importants els matisos. Que nosaltres tres, bueno, no sé vosaltres, però que en aquest espai, ara aquí, estiguem demanant normativa, quan hi ha molta que em fa molta nosa, pot ser un malentès, no? Però intento portar un exemple pragmàtic per entendre'ns. Estic d'acord, hi ha una intel·ligència artificial o un sistema que genera respostes, dibuixos, fotos, el que faci falta. Després explicarem com funciona, perquè jo crec que s'ha d'explicar bé, que hi ha molt malentès i crec que hi ha molt malentès intencionat. Perfecte. Llavors, això genera una resposta. Aquesta resposta s'ha entrenat amb uns antecedents, amb uns precedents, i aquest sistema, per entrenar-se, doncs, ha interactuat amb nosaltres, però també ha llegit molt i ha mirat moltes fonts d'internet. Llavors, quan tu amb una intel·ligència d'aquestes li dius fes-me una foto a l'estil... Fes-me un dibuix a l'estil de Van Gogh. S'ha inspirat en Van Gogh, segur. Llavors, ha mirat quadres de Van Gogh, els ha entès, ho ha copiat el seu patró, sí. I a partir d'aquí ho reprodueix. Per tant, allò que ha generat aquest sistema s'ha inspirat en alguna cosa. I quan jo li demano un text a l'estil de... una cançó a l'estil de Lluís Llach... Les fa bé. S'inspira en Lluís Llach. Per tant, hi ha un tema de drets d'autor. Perquè Van Gogh s'ha mort i podríem no discutir-ho, però Lluís Llach, no sé, està per aquí i té drets d'autor de les seves cançons. Llavors, aquí tenim un sistema que genera resultats sense respectar els drets d'autor. I llavors la normativa europea se li proposa, quan presentis un resultat, declara les fonts. I si les fonts estan subjectes a dret, liquida els drets. Llavors el Sam Altman diu, no m'agrada per on aneu. No. Amic. Però, clar, hauríem de parlar. Si vols, discutim els drets d'autor. Estic encantat. Però mentre no els discutim, els has de pagar. I tu has fet un sistema que no els paga. Segon exemple, ja acabo. Aquí hem decidit, socialment hem decidit que tenim unes lleis per protegir la infància. I hem decidit que una persona menor d'edat demana una protecció.
Llavors, hi ha certes webs que surten fotos de gent que hem decidit que els menors d'edat no els han de veure, o publicitat de productes alcohòlics o de tabac. Llavors, les empreses que operen en tabac, en alcohol o en pornografia estan obligades a intentar evitar que un menor hi accedeixi. Llavors, quan tu vas a la web, diuen, és menor d'edat? I tots, no. Vale, d'acord, però almenys ho intenten. Tenim una convenció. Aquesta gent no ho està intentant. Llavors, qualsevol usuari sense filtre d'edat pot accedir allà i fer les... Llavors, el regulador el que li diu és, m'hauries de reconèixer els drets d'autor, m'hauries de vigilar la infància, i en el fons és desplegar normativa. I l'altre diu, no m'agrada la normativa que feu. I ara què vols que fem? Que et perdonem? No, ho sento, tenim normativa. I ara tenim a tots els grans blocs polítics del món debatent, menys els xinesos que van a la seva bola, sobre això. Jo crec que a aquestes alçades ja està bastant clar que, tots tres compartim una doble posició. Ni som solucionistes tècnics, és a dir, que nosaltres crec que compartim que el fet que es pugui fer alguna cosa en l'àmbit de la tecnologia no vol dir que necessàriament sigui lícit fer-la. Però tampoc som apocalíptics. D'aquesta tecnologia espero que em salvi la vida. No, no, jo estic endossemat. Jo l'utilitzo gairebé cada dia. Sí, sí. ChatGPT i generació d'imatges. I a la feina l'utilitzem cada dia, després, si voleu, us explico casos concrets. Ara, jo crec que com més t'agrada una cosa, això és com més t'agrada una posició, sobretot una posició política ara aquests dies, jo crec que més crític has de ser. O sigui, més els ulls oberts has de tenir. I això que dèieu, o sigui, fixeu-vos que aquests senyors són part del problema, han creat un laboratori a escala global sense mirar-ne massa les conseqüències. De fet, a Itàlia el ChatGPT està prohibit per això, només els van dir, escolti, mentre vostè no em digui de quines dades ha utilitzat i si aquestes dades tenien drets, no? I protegeixi els infants, vostè de moment no operi. Quan ho arreglem, només li demano això, quan ho arreglem ja decidirem si vostè pot operar o no. A Xina també ho han prohibit, però és per un altre tema, perquè si li preguntes per Tiananmen o pel Tibet et diu el que hi ha. Sí, contesta massa coses. Sap massa coses. Ha llegit molt. No, llavors deia que és això que dius tu, Albert, que és un cinisme espectacular, no? Perquè fa aquest tour pel Congrés dels Estats Units i per Europa dient, ei, escolteu, que això s'ha de regular, que això és molt perillós. I no sé si esteu al cas, avui mateix ha sortit una nova carta signada per molts investigadors, entre ells el Geoff Hinton, que havia estat fins ara a Google, el mateix Sam Altman i d'altres, el Musk no, el Musk va firmar l'altra carta, la primera, i el Sam Altman no, i aquesta l'ha firmat el Sam Altman i el Musk no. O sigui, jo crec que hi ha una pugna per erigir-se amb el paladí, amb el profeta de l'apocalipsi, i aquesta carta d'avui ja és dir, escolta, és que pot acabar amb la civilització. Ja no és una moratòria de 6 mesos, no, és pot acabar amb la civilització. A veure, senyor Altman, què m'està dient? O sigui, que vostè sap que la seva tecnologia pot acabar amb la civilització i continua desenvolupant. I no la paga. I no la paga. No la paga. No cola, no cola. O una cosa o l'altra. Saps què passa? És que, tornant a la pregunta que jo feia de per què s'han parlat tant, és que jo crec que ser apocalíptic en aquests moments et dona visibilitat. Molt! I et dona reputació, fins i tot. Ahir tots tres vam coincidir comentant a Twitter, comentant una entrevista que publicava a La Vanguardia, que hi havia, ja no recordo ni qui era, una científica de no sé què, que deia coses terribles de la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial, jo la necessito i la demano. Perquè, en el fons, què estem fent amb aquestes eines? La realitat actual és una realitat molt densa en informació i molt densa en dades. No és el meu cas, jo porto un rellotge d'agulles preciós. Però si porteu un rellotge digital, que jo no tinc cap problema en portar un rellotge digital, et dona una biometria constant interessant. Te pot donar pulsacions, arrítmies, pols, és el mateix, oxigen en sang, hores de son, qualitat del son... És una informació que depèn de quina patologia tinguis, objectivament pot ser útil. Llavors, si en un futur, no sé si és immediat o no, això m'és igual ara,
300, 400, 500.000 persones poden estar voluntàriament, conscientment, parlat, donant la seva telemetria, perquè són susceptibles de tenir una crisi cardíaca o susceptibles de tenir una hipoglucèmia perquè són diabètics o susceptibles de tenir el que sigui. Gent amenaçada per una patologia. Si hi ha centenars de milers de persones que poden estar amb telemetria constant per salvar-los la vida, ostres, nosaltres necessitem resoldre el processament de centenars de milers de dades en temps real amb una certa capacitat d'aprenentatge. Perquè el que no podem fer és posar un algoritme d'aquest seqüencial i dir, això un cop a l'any ens ho mirem per mirar de millorar-ho. Home, estàs parlant de la meva vida, de la meva supervivència. Si tens una manera de ser més ràpid i d'aprendre més ràpid i ser més eficient, vull que tu miris això. Llavors, arribem a la intel·ligència artificial perquè necessitem resoldre en temps real el processament de grans volums d'informació i necessitem aprendre ràpid com millorem aquesta gestió. Doncs això és la intel·ligència artificial i benvinguda. Ara bé, això és multiusos, potencialment sí. Tirem pel dret o en parlem una miqueta de quins són els usos i si hi ha regles de joc? Segur que hi ha regles de joc, llavors aquí podem ser molt normatius, poc normatius, ara gens, queda raro. Això, la intel·ligència artificial llegeix per nosaltres i després ens explica coses en funció del que nosaltres li demanem i ho explica correctament, però dues preguntes a tots dos. Ens fa més tontos? I això ve a tomb d'aquesta notícia que és d'ahir, que els escolars catalans van un any per darrere de la resta dels de l'Estat amb comprensió lectora. El fet de dir, ostres, aquesta dèria de... No, la ChatGPT em farà els treballs de classe, em fa més tonto. I la segona és, ens la podem creure? I aquí deixeu-me que porti un exemple personal. Jo el poso tot arreu, aquest. Són dos temes. Jo el cito sovint, aquest. Quin? L'autoria dels teus articles. Exacte. Jo, perquè ho sapigueu, jo escric, com ha dit el Pere, jo escric a l'Ara, i vaig fer un experiment amb el ChatGPT, li vaig posar quatre paràgrafs, els quatre primers paràgrafs d'un article meu, que l'havia escrit jo, ja estava publicat, signat per mi, el diari Ara. I li vaig preguntar, ChatGPT, aquests quatre paràgrafs, de qui és aquest article? I em va contestar, Javier Marías, i es va publicar al París. O sigui, jo a partir d'aquí ja no crec absolutament res del que no, és que, però això com ja sabeu... Tens doble personalitat. Aquí, per verbalitzar-ho, val? ChatGPT, avui per avui, no és una eina documental, és una eina conversacional. I està entrenada per tenir una conversa amb tu i contestar-te, però no és una font documental. Si tu vols documentar-te sobre un tema, no facis servir ChatGPT. En canvi, has de fer servir ChatGPT per altres usos. Mireu, el Josep Monuera és el responsable de diagnòstic per imatge de l'Hospital de Sant Pau i fins fa poc era el responsable de diagnòstic per imatge de Sant Joan de Déu. Crec que ells diuen radiologia, és el de radiologia, però a mi quan me diuen radiologia penso només en radiografies i resulta que també fan tags i pes i aquestes coses. Vale. Llavors, ell me deia, jo faig una radiografia i la meva feina és escriure un informe. Jo he d'escriure un informe, si la radiografia la fa la màquina, jo he d'escriure un informe. Llavors, bueno, primer d'interpretar el que hi ha en aquella imatge. Per això, però ell escriu, no? I escriu com escriuen els metges, que és un llenguatge paral·lel. Paciente de 48 anys, con no sé quantos... I escriu allò que els metges tenen en comú amb medicina i justícia, tenen en comú un llenguatge tècnic molt específic, perquè han de ser precisos quan parlen del que parlen. Llavors, un metge, quan escriu un informe, és precís. Llavors, aquest, el Josep Monuera, el que m'explicava era, jo faig el meu informe. Llavors, resulta que el destinatari d'aquest informe és una senyora de 60 anys, enginyera. Llavors, el que fa és, el seu informe escrit el dona a ChatGPT i li demana, fes-me una versió per una senyora de 60 anys, enginyera.
Llavors, fes-me una versió per un nen de 15 anys que està fent segon d'ESO. Fes-me una versió per un home de 40 anys que treballa al camp. Fes-me una versió, i diu, i és fabulós. Però no li demano que es documenti, li demano que ho adapti. No? Aquest em sembla un ús molt interessant. Fixa't que això és molt important, perquè aquí hi ha una persona que inicia la tasca i una persona al final que valida si aquella tasca és correcta. Per què? Ho entenc o no ho entenc? No. O sigui, el mateix metge, sí. Clar, té tots els elements per dir si allò que ha redactat és realment el que ell ha escrit. Amb un altre, pues valida l'output i... Si jo, per exemple, li demano com es pleguen les, no sé, les proteïnes en un espai tridimensional, em pot explicar el que vulgui. I jo m'ho puc creure, i m'ho creuré, perquè el llenguatge és molt... Però jo no tinc cap manera de saber-ho, això. Aquí hi ha la gran paradoxa d'aquests sistemes generatius, i ara, si voleu, us explico un moment com funcionen, que només podem estar segurs d'allò que ja sabem. Mm. I per això estan molt bé per imatges, per creativitat, o sigui, per explorar, per coses creatives, per coses noves, inexistents. Per coses documentals, medicina, llei, no. Ahir us compartia aquella notícia que sortia al New York Times, no sé si l'heu llegit, sí. D'un... un advocat. D'un cas d'un ciutadà contra una aerolínia i que el seu advocat es va documentar i buscar jurisprudència amb ChatGPT. Tots els casos que li va donar, de casos que s'havien guanyat del mateix cas que li havia passat al seu client. Bé, no existien, eren inventats totalment. Tots els casos, tota la jurisprudència que s'havia... llavors, va portar allà i el jutge li va dir, tu què, estàs boig o què? Això tècnicament té una paraula, es fa servir el terme al·lucinació. Correcte. O sigui, els chatbots al·lucinen. Al·lucinen, sí. L'altre dia ho vaig provar i ara ja no ho fa, però al principi jo li deia, quins són els 12 manaments? I em deia 12. Sí. El 4 ja no ho fa. Ara ja no ho fa. Però ara ja van millorar. Bueno, per aquí passa un parell de captures de pantalla que li vaig preguntar si esdrúixola era una paraula esdrúixola. I sí, escolta, paraula esdrúixola, perquè en català, plan, és agut, tal, esdrúixola, és una paraula esdrúixola. La següent interacció. Tu has mirat bé? A mi em sembla que és plana. Ai, sí, perdona, m'he equivocat, és plana. Llavors, bueno, fins aquí, ràpid. És una mica l'escacmat de l'Albert quan li pregunta qui ha escrit el seu article. Serviria entendre bé i una mica veure els perills i els riscos de tot això. Aquests chatbots, en parlem tant quan parleu de per què això és un fenomen, perquè hem agafat la tecnologia més avançada que tenim en computació, que és l'aprenentatge màquina, l'aprenentatge profund, en aquest cas aquest subconjunt de la intel·ligència artificial, i l'han posat a l'abast de qualsevol persona que sàpiga enviar un WhatsApp. O sigui, hem agafat la cosa que fins fa un any estava a centres de recerca a universitats i que hi havies d'accedir, t'havies de baixar unes coses i tindre idea de programació, ara ho pots fer enviant un chat, enviant un WhatsApp, que ho sap fer tothom. És més, n'hi ha una aplicació, ara ho veia aquesta tarda, hi ha l'aplicació per iOS. Pots baixar una aplicació per l'iPhone, no sé si és amb Android, segurament també, per l'iPhone, que ja és el ChatGPT, ja el tens allà i li preguntes el que vulguis. Per entendre'ns, parlem, aquesta G de GPT vol dir generativa, i parlem d'intel·ligència artificial generativa. Aquests sistemes generen. Generen textos, imatges, vídeos, al final és el mateix. Generar un text o generar una imatge és el mateix. Si genereu zeros i uns, generareu una imatge, i si genereu caràcters, generareu un text. Funciona com el text predictiu del vostre mòbil. El text predictiu del vostre mòbil sap com normalment quines paraules poseu una darrere l'altra, i llavors, com que ha après de com parleu vosaltres amb els vostres contactes, ja us suggereix el que dieu. Proveu de posar un missatge, fer una frase llarga, i després tornar a posar aquella mateixa frase us va suggerint el mateix. Per tant, el que fan aquests sistemes és, en lloc d'haver llegit les vostres converses, han llegit tot internet. I a tot internet hi ha tot allò que és públic i obert, Wikipedia, hi ha obres que no permeten obra derivada, i també les han llegit, llibres, imatges de fotògrafs, i hi ha les nostres dades personals en molts casos. Dades que, no privades, però sinó dades personals que estan en obert a internet i les han utilitzat. Bé, sobre hi ha un debat ètic brutal que no volen pas sentir-ne parlar. Doncs el que fan aquests sistemes és això. Aquí també hi ha una diapo que passa per aquí, de la Emily Bender, una lingüista computacional, probablement la que en sap més del món, que va fer la frase aquella, va posar-los-hi l'etiqueta de
cotorres estocàstiques, o sigui, una mena de lloro probabilístic que el que fa és encertar. Per tant, són sistemes de predicció de la següent paraula. Si jo dic, quan acabi la xerrada, me n'aniré a... Bé, podeu pensar al bar, a casa, a la feina, però no pensareu la Lluna o Mart. És molt poc probable que hi vagi Mart, o gos, o gat, darrere d'aquesta frase. Per tant, ja intuïu com pot anar això. Clar, això, a gran escala, ens provoca perplexitat, perquè al·lucinem de com, del bé que funciona això. I llavors li atribuïm una intel·ligència, unes capacitats que no té. No té cap comprensió del món, no té cap intel·ligència, senzillament és una màquina de predir. El que passa és que ens pot servir molt, ens és molt útil. Hi ha gent així. No, hi ha gent així. I ser intel·ligent i tenir comportament intel·ligent són dues coses diferents. Per tant, això què se'n desprèn d'això? I enllaçant amb el que deia l'Albert de les al·lucinacions, que aquests sistemes van molt bé per explorar molts camins, sobretot si estem creant imatges, textos, idees, per com encararíem un llibre, quins capítols, com l'organitzaries, vull parlar d'això, dona'm idees, per explorar camins, tallar aquelles branques que no ens interessen, desenvolupar aquelles que ens puguin portar a algun lloc i, en definitiva, per equivocar-nos de manera molt més ràpida. Jo sempre dic que aquests sistemes van molt bé per equivocar-nos de manera més eficient. I això és molt bo, perquè podem resoldre problemes de manera molt més ràpida, això que deies tu abans. L'Albert ens preguntava si ens fa, pitjors. Si ens fa més tontos. Jo fa temps que penso que tota aquesta capa de tecnologia digital que tenim al nostre entorn, jo la considero un superpoder. Llavors, si tu ets bona persona, amb això pots ser superbona persona. Si tu ets dissenyador, amb això pots ser superdissenyador. I si ets imbècil, amb això pots ser un superimbècil. És com un augmentador. No? Sí. És com un augmentador. Però és massa còmode culpar la tecnologia de coses. Dues pistes. Una és, que això és un recurs que fem servir sovint, que la paraula tecnologia, si ens hi fixem, la fem servir només per un petit espectre del que és tecnologia. Per exemple, clarament, aquí els tres portem tecnologia. Jo, gràcies a aquesta tecnologia, amplio les meves capacitats visuals i puc llegir, perquè si no tindria problemes per llegir. Llavors, jo no tinc cap problema en incorporar tecnologia a la meva rutina per poder millorar les meves capacitats. Jo milloro les meves capacitats, però això ja no li dic tecnologia. Jo al matí quan m'aixeco a la meva dona no li dic un moment, que netejo la tecnologia vaig a fer l'esmorzar. No parlo així. Llavors, el tema és, li diem tecnologia a coses posteriors al nostre naixement. Per tant, quan dius tecnologia, és tota una declaració de que t'ha pillat gran. Com ho farem per incorporar aquesta tecnologia? Ja t'he situat. Estàs fent el possible. Jo tinc, avui és l'aniversari de la meva filla, fa 27 anys. És una senyora. Doncs la meva filla, amb 27 anys, quan va néixer, a casa hi havia un ordinador. No una cosa, un PC amb la pantalla i el Windows. Per tant, per ella això no és tecnologia. I cada vegada que nosaltres parlem dels ordinadors dient tecnologia, és que l'estem rebent diferent que ella. Per tant, la paraula tecnologia delata coses. Si dius noves tecnologies, ja és... Bueno... Molt pitjor. Llavors, ara que hi ha hagut eleccions, no? Quan tu veus els candidats i diuen no, és que les noves tecnologies... Vale, situat. No? És que les tecnologies... Situat. Llavors, jo crec que ja la paraula tecnologia et delata, intentem parlar-ne sense dir-ne tecnologia, que és la primera cosa per anar-ho assimilant. Sí, l'escriptura és una tecnologia. El foc és tecnologia. Llavors, la tecnologia no ens fa pitjors. No. La metàfora ja massa gastada, us demano disculpes, del ganivet, no? El ganivet mata, el ganivet cura, doncs depèn, no?, dels usos, doncs això igual. Crec que és un error competir amb la tecnologia. Jo no sóc víctima d'aquesta tecnologia.
No sóc víctima d'aquesta tecnologia, tot i que accepto els problemes que pot donar. Jo sóc de la generació que l'ha descobert i sóc de la generació que la fa servir. No sóc de la generació que té problemes amb aquesta tecnologia. Abans s'ha dit que vaig estudiar arqueologia. Portem, no sé, fa de mal comptar, 300.000 anys convivint amb el foc i tots nosaltres tenim una cicatriu de foc. Uns ous ferrats que han esquitxat, un petardo mal gestionat per Sant Joan, una cremada, no sé, tots tenim una cicatriu per foc. La planxa, ostres, se m'he cremat. Tots tenim una cicatriu. 200.000 anys cremant-nos. Incendis, accidents, morts, desastres, gent que ha perdut la casa i no estem disposats a prescindir-ne. Tenim bomberos, a tots els nens, no toquis, vés al tanto. Amb 200.000 anys hem après que té riscos, hem après que hem de tenir mesures preventives, però sense foc és una merda. Pues... M'encanta tenir un arqueòleg a la sala. Sí, home. Això és el mateix. No, no, i això enllaça amb aquest alarmisme, aquest fals alarmisme, aquest alarmisme interessat que hi ha, perquè si us hi fixeu, aquí tots aquests que ens regalen o ens proposen aquesta tecnologia, després s'erigeixen com ells els gurús, els salvadors, el bruixot. Tranquils, jo puc mediar. Jo, o sigui, feu-me cas a mi. Jo us ho arreglo. Perquè jo us ho arreglo. O sigui, tornem a l'època dels bruixots, això que dius, del que sabia fer foc. Llavors, això és el que és perillós realment. I aquí ve aquest terme del llarg terminisme. Tots aquests que això provocarà la fi de la civilització, el Harari, el Nick Bostrom, el mateix Sam Altman, tots aquests filòsofs, aquella noia que criticàvem l'altre dia en aquella entrevista de la Guàrdia. Sí, sí. Que per cert, em van picar la cresta per fer aquella crítica, en públic. A mi en privat. Llavors, no, per fer la crítica en públic, em van quedar d'elles en privat. Llavors, tots aquests, fixeu-vos que parlen de... 5 anys vista, 10 anys vista, el 35, el 40, sempre, és igual, la feta que vulgueu. Sempre posen les llargues. El Max Tegmark Marté, el Future Life Institute, els de la singularitat, els del no sé què, tot és el futur de la intel·ligència, el futur de l'espècie, tot això. No, els llums s'han de posar a les curtes, ara. O sigui, quines dades està fent servir? Amb quins drets? Pagareu drets o no? Quin impacte té sobre la feina actual? Quin impacte té a l'acadèmia? Això que es preguntava l'Albert, si ens fa millors o ens fa pitjors. Wikipedia ens fa millors o ens fa pitjors. Home, si els meus alumnes agafen Wikipedia, fan copiar i enganxar i m'ho entreguen, els fa més idiotes. Si s'agafen la pàgina de Wikipedia, miren els articles relacionats, amplien, i com fem a classe, a primer de comunicació audiovisual, la Pompeu Fabra, tot allò que no hi és i que ells han trobat després, en lloc d'enviar-me un Word a mi, ho volquen a Wikipedia, i jo els hi avaluo allà, ells han après i han tornat a la societat una mica la pasta que es gasta amb la seva plaça en una universitat pública. Llavors, amb la intel·ligència artificial és el mateix. Si tu agafes el ChatGPT i dius, escolta, escriu-me un article de 2.000 caràcters per entregar al diari o al professor, bueno, llavors un article que no té ni ànima ni d'allò, és pla, et dona l'opinió A, et dona l'opinió B, si li dius posa'm una gràcia final, posa una gràcia final, però allò no serveix per a res. Si allò agafes copies i enganxes, tu no has après res. Llavors, aquí hauríem de tindre un esperit crític i enllaça amb les estadístiques aquestes que són espantoses del nivell de lectoescriptura, no? Aquí, aquí tenim tots una edat ja. El públic esteu foscos i no us veig, però no, tots són joves. Però tenim una edat, val? Jo recordo perfectament que quan els amics em deien fem un sopar tots junts, organitza-ho tu. I pensava, hòstia, clar, eren 10. Llavors trucava amb un, trucava l'altre, i quan em portava 8, trucava el que fa 9. De veritat que dissabte no et va bé? Perquè ara he de tornar a trucar a tothom, Vull dir, no ho pots canviar, això. Perquè us recordo que la capacitat d'un emetre a molts, o eres el Conde de Godó, o eres un radioaficionat. Sí. Però... l'altre era trucar-los, quedar, el veuré dimarts, ja li preguntaré. Ostres, i ara obres el WhatsApp, fas un grup, que també aquest és una arma diabòlica,
Dius, quin dia va bé? Ja està, tu. Vull dir que jo no vull renunciar a aquesta tecnologia. Aquesta tecnologia em fa més social, em permet coordinar-me millor. Estic encantat. I en aquesta línia evolutiva m'arriben algoritmes i m'arriben... Estic encantat. A la vegada que estic encantat, eufòric, feliç i agraït, quatre normes no em vindrien malament. Tenen poc a veure amb la intel·ligència artificial, les normes, eh? Tenen més a veure amb el capitalisme i amb... Sí, absolutament. Estem parlant molt del ChatGPT, però hi ha altres que coses... Que són les realment interessants. Sí, efectivament. Però al final, ChatGPT no deixa de ser una cosa gratuïta per qualsevol ús. Ja es veu que no anem bé. Llavors, segurament el futur és de coses específiques restringides als que en saben. Per exemple, seguint amb els exemples mèdics. Ostres, estic molt esperançat d'una intel·ligència artificial entrenada específicament per temes d'oncologia, específicament, seleccionant molt les fonts, els assajos clínics, específicament entrenada per oncologia, utilitzada per metges oncòlegs. Penso, uau, això ojalà arribi a temps. Home, els radiòlegs són molt més productius amb l'examen mamografies, perquè el seu sistema s'ha après moltes mamografies i algú li ha dit aquesta sí, aquesta no. Posats a projectar què passarà, em sembla que el d'ara és un xarampió, està inflamat, costa de diagnosticar perquè té inflor. Llavors, no en tinc ni punyetera idea, me va bé per contrastar-ho amb vosaltres, ja que penseu, però jo penso que anem cap a la capacitat d'entrenar la teva intel·ligència artificial en allò que tu necessites. Llavors, el Josep Maria té el repte d'escriure articles i mantenir la mitjana, cada cop serà més difícil, Josep Maria, anem fent grans. Llavors, ell potser pot agafar una intel·ligència artificial, ho simplifico massa, verge, alimentar-la amb els seus articles, amb la seva feina que fa molts anys que està escrivint i té un corpus, complementar-la amb quatre coses que t'agraden i que t'inspiren, que ja veurem si tens els drets per fer-ho o no, però suposem, i llavors tenir el seu assistent per escriure. I a mi em sembla xulo, això. Això està passant, vull dir... Ja ho he fet, eh? Sí, potser, de fet. Sí, sí, tu vas publicar un article a La Vanguardia que te l'havia escrit el ChatGPT. Sí, sí. Bueno, no, era abans de ChatGPT. Era GPT quan no hi havia el chat. Perquè era del 2021. No, però això que fem de fet, el model aquest ara de la intel·ligència artificial sense contingut és el que estan aplicant gairebé tots. Vull dir, Salesforce té una versió d'OpenAI que el que fa és que una empresa es pugui interrogar la seva base de dades de manera conversacional, però la base de dades dels seus clients i dels seus proveïdors. Quin és el repte aquí? El repte. Aquí és on ens juguem les garrofes. Aquesta tecnologia serà oberta o tancada? Per jo tenir una intel·ligència artificial verge, la tinc perquè es pot agafar o és restringida i he de pagar una llicència com pago la llicència del Windows? Això és software obert o és software tancat? I llavors, aquesta capacitat d'oferir aquest software la té només dos actors a tot el món o hi ha 25 opcions? Ostres, aquest és per mi el tema. Afortunadament ja comencen a haver-hi opcions de codi obert. Comença a haver-hi opcions de codi obert. Ara hi ha una competència molt interessant entre les solucions propietàries com OpenAI i les solucions obertes, que curiosament Meta està implicat en el tema de codi obert, però que això sigui codi obert o codi tancat em sembla molt rellevant per al futur de cap on anem. A veure, no vull ser futuròleg perquè sempre, vull dir, les prediccions sempre hi ha el risc d'allò, però jo crec que ja ho hem vist, això, amb el... Ho hem vist amb les xarxes socials, amb els mòbils, ho hem vist abans amb els sistemes operatius. O sigui, quants d'aquí teniu Linux? Cap, o pocs. O dos voluntaris, que us heu de trencar les banyes perquè us funcionin els programes i poder fer una vida més o menys normal. Doncs amb això passarà el mateix. Ja et pots baixar models oberts, però escolta, has de saber programar, has d'anar al terminal de l'ordinador, no sé quants gigues el teu... Llavors l'ordinador tot el dia bufant. Escolta, Google t'ho dona gratis. O sigui, Google...
ja ha tret les demos que ha tret, és que tu ja pots entrenar tot el teu corpus de PDFs i tot el que tu tinguis al teu Google Drive, no cal ni que li pugis, tot el que tinguis al Google Drive, i dius, escolta, li fas preguntes i ja et respon, ja pots interactuar. Si jo poso els meus textos, ja puc generar articles. Microsoft ho ha integrat al Windows 11, l'última actualització de Windows 11, o sigui, la gent ja té el ChatGPT allà posat. Per tant, Google ho ha posat al cercador. Per tant, vol dir que tothom té accés a aquesta tecnologia. Crec que deixarem de parlar-ne. Sí. Crec que deixarem de parlar-ne. Perquè és el Windows. Per la senzilla raó de que totes les eines que fem servir ho incorporen. No deixarem de parlar-ne. Direm, ens diran, o ens direm, hòstia, abans fèiem una pregunta a Google i consideràvem que la resposta era una llista d'enllaços? Com pot ser això? Ens preguntaran els nostres fills. De fet, això ja està passant, perquè quan tu parles amb un altaveu intel·ligent, amb un Alexa, amb un Google Assistant, en realitat... Ja tens algú d'això. Ell ja li està preguntant amb algun cercador, l'Alexa li està preguntant al cercador intern d'Amazon, quina és la resposta més ideal que tu li has preguntat. Però tria ell, de les 10 respostes que obté internament, tria ell quina és la que et diu. I el que està passant ara amb el ChatGPT és que ell tria també la resposta que li sembla més convenient i potser no és la que tu hauries triat si haguessis fet la consulta al cercador. Això ara serà... Sí. Ara diem, això ho fas amb intel·ligència artificial? Serà com dir, això ho fas amb un aparato elèctric? Igual. Abans feia servir una màquina a mà, però ara faig servir una cosa. Jo crec que el salt qualitatiu és aquest que és quantitatiu. Que és que Google... Això ho permeti al seu cercador, a la Unió Europea encara no, però si entreu en una VPN o ho proveu, els resultats són espectaculars. És a dir, en lloc de donar-te, també et donen els resultats de cerca. Bueno, sí. És a dir, que el ChatGPT, que hem dit abans que no era una eina documental, ho serà. No, però... Jo podré fer una cerca i dir, la Revolució Francesa i el que em contesta està una miqueta més... No, el que fa el ChatGPT ara, la versió de pagament, el Bing que porta el ChatGPT de Microsoft o Google, ja et dona els enllaços, ja et diu, mira, això ho he tret d'aquí, això ho he tret d'allà, això ho he tret d'aquí. També et diré que el ChatGPT, quan comença a buscar per internet, falla més que una escopeta de fira. S'inventa enllaços. Tu comences enllaços, diu, no he pogut llegir. Però si és una pàgina, jo l'obro i la puc llegir. Home, no costa tant, no? Bé. Vull dir, estem a les beceroles. Que gratis. Sí, estem a les beceroles. Home, això, diguéssim que hi ha casos, tornant amb una cosa que explicava el Josep Maria, de com deia, que el ChatGPT s'ha llegit tot d'internet. Una de les coses que s'ha llegit, i una cosa que deia jo, que és que quan fem servir aquest tipus d'eines, igual que quan fem servir Twitter, estem entrenant l'algoritme de Twitter, li estem explicant què és el que ens interessa més i llavors ell ens ensenya, a partir d'aleshores ens ensenya tuits que ell creu que ens interessarà o que li convé que llegim perquè contribueixen a radicalitzar-nos i que estiguem més estona penjats del Twitter, cosa que es pot resoldre perquè tu pots triar a Twitter només veure els tuits, no els que et recomana l'algoritme, sinó els que escriu la gent que tu segueixes, però això, aquesta opció només la fa servir un 7% dels usuaris de Twitter. Si l'altre 93% es deixen governar per l'algoritme de l'Elon Musk. No, una cosa que ha passat, que són dos casos molt semblants, que és que una de les coses que poden fer aquests tipus d'intel·ligència de chatbots és programar funcions, fer programes informàtics i tal, però resulta que aprenen de coses, de programes que ja existeixen. I va passar un incident que és que dins de Samsung, a Corea, hi havia programadors fent servir el ChatGPT com a assistent de programació i es van publicar programes interns de la gent. Un programador agafava un programa seu i li deia al ChatGPT, revisa-me'l, corregeix-me'l i optimitza-me'l. Amb això estan entrenant l'algoritme del ChatGPT. Llavors, programadors de competidors de Samsung es van trobar amb què podien accedir a codi de Samsung. Què va passar? Samsung va prohibir que els seus programadors fessin servir ChatGPT per feina interna i Apple ja directament també els hi ha prohibit. No feu servir eines d'aquestes per ajudar-vos a la programació perquè això pot posar al descobert informació interna de l'empresa. Això m'interessa molt perquè... per compartir el moment en què ens trobem, no? És veritat, apareix una nova tecnologia sobre la taula, li veiem el potencial, la comencem a incorporar a les nostres eines de diàries, entenem que hi ha un problema normatiu, un problema de regulació, també veiem que la tendència és poder tenir sistemes propis adaptats al que nosaltres volem fer i necessitem. Hi ha aquest debat de si seran sistemes oberts o tancats, que ja veiem venir com anirà, però quina és la gràcia del moment que estem vivint ara? Que jo crec que ara
és el moment per intentar influir amb les regles de joc, perquè això és nou. Llavors, aquests sistemes són oberts o tancats i quines condicions han de tenir? Ara és el moment de parlar-ho, perquè si ho vols parlar quan porten 10 anys implementats, serà molt més feixuc. Quins són els drets i deures? I ho porto a un territori que espero sé que ho compartim. Si aquestes eines s'entrenen llegint internet, què passa amb el català? Sí, perquè és la meva cultura. Llavors, com està tractada la meva cultura? I com fem la defensa de les cultures? Nosaltres la nostra, però cadascú la seva. Crec que internet o aquesta societat digital aplana les cultures. Més del 50%, 60-70% dels continguts que hi ha a internet són en anglès. Si els continguts que hi ha dominants en anglès són en anglès, vol dir que les respostes dominants són d'un marc cultural que no és el meu. Encara que te les digui en català, eh? Encara que te les digui en català. Perquè una cosa és que hagi deduït una cosa amb la seva informació i després me la tradueixi. Però el marc mental en què m'estan parlant no és el meu. Llavors, aquest tema ens és igual o intervenim? Si intervenim, no som els catalans que hiperventilem perquè som sensibles, sinó que és un debat de les cultures europees. En aquest sentit, el català no té un problema diferent que l'italià o que el francès. No. O una proposta encara més agressiva. La cultura britànica està en risc, perquè tot és en anglès. Si els catalans encara fem coses en català i tu dius, la cultura catalana què la defineix? Els continguts en català. Però a la cultura britànica què la defineix? Els continguts en anglès no. El rei. Els continguts en anglès no. Llavors, ostres, com defenses la identitat de les cultures en aquest context d'un algoritme que ho mira tot indiscriminadament i va contestant a tothom? Aquest tema cada cop m'interessa més. Sí, i de fet, ara acabo d'escombrar ja cap a casa. El Pere abans ha explicat que jo sóc el coordinador d'això que es diu l'Aliança per la Presència Digital pel Català, que reuneix, que agrupa doncs, 10 entitats que tenen reputació i història i solvència treballant pel defensant el català, des de Acció Cultural del País Valencià, Eurocultural Balear, la Fundació Puncat, que el Genís presideix, Òmnium Cultural, la Plataforma per la Llengua, Soft Català, els webmasters independents, Amical Wikimedia, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Institut Ramon Llull... Però tots aquests junts fa goig, eh? Sí. Aquests... Semblava que ja no sabíem fer-ho, això d'ajuntar-nos. Doncs mira... Sí, i ara una de les coses que ens han proposat és resoldre un problema que té el català amb la visibilitat a les cerques web, que és un incendi que tenim, que ja estem, bueno, ja estem treballant, estem estudiant com intentar resoldre'l, tot això. Ens arreglaràs això? Estem a sobre d'això. Com a mínim, el que hem fet ha sigut diagnosticar sobre dades més que sobre percepcions, que és el que estava passant fins ara, i aquesta informació li fem a mans a Google perquè llavors ja li podem exigir que ens arregli el problema. Però és que ens interessa molt resoldre aquest problema abans de que la gent comenci a interrogar a internet mitjançant chatbots que estiguin esbiaixats. És a dir, jo tinc una pàgina de l'Albert Cuesta a la Wikipedia en català i una pàgina a la Wikipedia en espanyol. Si algú li pregunta al ChatGPT qui és l'Albert Cuesta, si el primer resultat que li surt en una cerca de Google és la Wikipedia en espanyol, que és el que està passant ara, jo soy un periodista espanyol. Quan en realitat a mi el que m'interessa és que encara se li interrogui en català que vagi a consultar la Wikipedia en català on surto com a periodista català. I això és un cas molt personal, però és el que està passant amb tot això. Això passa amb totes les entrades de Wikipedia. Sí, sí. Estem intentant resoldre el problema del posicionament del català a les cerques web abans que quedi emmascarat del tot pels chatbots. Per tant, el moment que estem vivint és un moment de lluites i causes. El fet que hi hagi tecnologies, sistemes, intel·ligències artificials i coses promogudes per centres de recerca als Estats Units és compatible amb tenir sensació de defensa de drets, de drets i deures. Llavors, totes les revolucions tecnològiques
demanen moviments socials que corregeixin. I aquí és on jo crec que ho estem fent bé i ens estem organitzant, però haurem de defensar drets. Ara estic parlant dels culturals, però n'hi ha més, no només els culturals. Jo sóc optimista, però reconec el risc. No sóc catastrofista, però tampoc penso que les coses per si soles acabaran bé. Penso que per si soles podrien acabar malament. També poden acabar bé. Llavors, prefereixo estar actiu per ajudar que acabin bé. Llavors, demana que ens organitzem d'una determinada manera i que estiguem disposats a perseverar perquè podria no ser senzill. Jo crec que això acabarà bé, però per si de cas estarem atents. Escolteu, el Pere diu, i té tota la raó, que hauríem d'anar plegant, però no per marxar, sinó per donar ocasió que el públic que ens ha vingut a escoltar digui la seva, perquè ja tenim molts temes que no hem parlat, com els efectes sobre el mercat laboral i coses d'aquest estil. No ho sé, és igual, alguna de les coses que voleu preguntar surten, no sé, aixequeu la mà i us faran arribar un micròfon, oi que va així això? Sí, ara obrim el torn de preguntes, que vosaltres pugueu també participar, dir la vostra o adreçar la pregunta que vosaltres considereu millor als nostres convidats. He vist una mà aixecada aquí, una, dos, i ja en sortiran més. Hola, bona tarda i moltes gràcies. Ha estat extremadament interessant. Tenia un parell de preguntes que m'interessava molt, però és que m'ha passat una cosa fa 3 hores, que millor que la feim servir per explicar-ho. Soc col·lega d'aquest senyor donant classe també a la Pompeu Fabra, i fa 3 hores estava donant classe i els estava explicant una cosa als alumnes. I he vist que el que els estava explicant no els hi quadrava. O sigui, estàvem contra potser de gent de 25 anys i els estava criticant les xarxes socials i l'ús en determinades àrees, etc. I veia que no m'estaven creient o que no estaven posant en qüestió el que els explicava. Però després feia una mica sorrella i després, al final de la classe ha vingut una noia i em diu, saps què passava abans? Diu, el que ens has dit? Diu, he entrat a ChatGPT i li he preguntat el que estaves dient i ens ha dit exactament el mateix que tu ens estaves contant. I aleshores s'ho ha cregut. Estava competint amb el ChatGPT, jo des de la meva posició de professor, amb 65 anys i bastant experiència en el tema. No? Això m'ha fet pensar, segons venia, quasi em mato, perquè he vingut en moto i anava donant-li voltes al cap i m'he despistat. I anava pensant que això és una situació totalment diferent. Estem en un Brave New World, no? que deia aquell. Estem en una situació, davant d'una tecnologia, no nova tecnologia, davant d'una tecnologia que ens està canviant moltes coses. I quan heu dit allò de que posar-ho a l'abast de tothom i fer-ho així pot ser una mica responsable, gràcies a Déu que ho han fet, perquè m'imaginava el que pot ser aquesta tecnologia en secret. És a dir, en mans d'una sèrie de psicòpates sueltos por ahí, en mans de les CIAs de torn i aquestes coses. Però no vulguis saber la que tenen. És que, exactament, exactament. Però és bo que surti, és bo que estigui aquí i és bo que ens posi un repte com a professors, com el que sigui, perquè ens canviarà la vida, ens està canviant la vida, i així sabem el que hi ha por ahí. No sé si esteu d'acord. Home, això per mi té a veure, perdoneu, per mi això té a veure bastant amb el sentit crític de la societat. És a dir, el més fàcil és creure't el que et diuen les eines, les bases de dades, els chatbots i tal. I a mi em sembla molt interessant aquest cas que dius tu, que és que algú ha considerat que li ha donat credibilitat al que tu deies perquè li deia el ChatGPT, quan en realitat hauria de ser l'inrevés, no? Vull dir, perquè hi ha notícies i fotografies i imatges que si ets una persona mínimament informada o que té un mínim de sentit crític, ja veus que allò no pot ser. Vull dir, la famosa foto del Sant Pare amb l'abric, amb aquell abric de no sé quina firma de moda. Valenciaga. Però, que sigui, no? O la foto aquella del Donald Trump emmanillat per uns policies, que bueno, aquesta potser te la creus més perquè aquest individu ja se sap, no? Però vull dir que és interessant. Però jugo amb avantatge,
se creien més al ChatGPT que el que tu els deies... Ho han verificat, amb el ChatGPT. Sí, el meu pare es creia el que sortia a La Vanguardia. Amb un què? El que sortia a La Vanguardia. El tanto que aquest escriu a La Vanguardia, també. Pues el Mundo. Hi ha gent que escriu el que surt al Mundo. Vull dir que aquesta cosa de tingues criteri ha fet falta des que caminem. Hi ha hagut èpoques que la gent es creia el que llegia al diari, hi ha hagut èpoques que la gent es creia el que estava escrit en un llibre. Vull dir, cada època té la seva font fiable, que si rasques no ho és. On dit a la tele? Haver-ho vist a la tele no és garantia de res, ja ho sabem. Haver-ho vist en un llibre no és garantia de res, però a l'època del meu avi, si estava escrit en un llibre... El que diuen les ciències socials és veritat. Per això, perquè cada època té el seu. Aquí no hem de baixar la guàrdia. Sí, primer, moltíssimes gràcies perquè ha estat molt inspiradora la xerrada. Què tal, Genís? No t'havia vist, Laura. Hola, estàs al meu poble, que ho sàpigues. A veure, jo porto el GPT, ho porto al mòbil, i li he preguntat què li he de preguntar, a qui us he de preguntar, a vosaltres tres, no? I us llegeixo, ho dic perquè és molt poc original el que m'ha contestat, us llegeixo el que m'ha respost. Diu, a l'Albert Cuesta, pregunta-li com creus que afectarà la tecnologia al mercat laboral en els pròxims anys? El Genís Roca, pregunta-li quina creus que és la clau per aconseguir una transformació digital efectiva en les empreses? I el Josep Maria Ganyet, pregunta-li quines són les principals barreres que has observat en la implementació de projectes de Big Data i com s'hi pot fer front. Us coneix bé, però és poc original. Un segon que et preparo la resposta. Això era... aviat serà maco perquè posarem dos ordinadors a discutir i nosaltres anem a fer una cervesa. Home, hi ha un cas molt recent que és que... al final no li hem deixat el temps al Josep Maria per explicar què és la intel·ligència artificial generativa i tot això de generar imatges i tot això, però allò que ha dit el Genís de fes-me una obra, fes-me una pintura a l'estil de... hi ha gent que ha demanat fes-me una pintura a l'estil d'Edward Hopper, que és aquell pintor americà bucòlic. Sí, bueno, això. I un algoritme va fer una imatge d'una senyora mirant per una finestra que semblava molt una pintura d'Edward Hopper, però no ho era. I l'algoritme de cerca i ordenació d'imatges de Google, quan tu li preguntaves per Edward Hopper, la primera imatge que et posava era aquesta, que no era d'Edward Hopper, sinó que estava generada per un algoritme a l'estil de... Vull dir que això que les coses es realimenten i posarem els xats a parlar, els bots a parlar entre ells, la cosa va per aquí. Què fem? Contestem? Jo, la veritat és que el tema aquest de com ens afectarà el mercat laboral el tenia a la llista de coses que volia parlar, se'ns ha acabat el temps, però volia preguntar-te a tu per això. Em sap greu. Ah, perquè saps per on vaig. Intento fer la resposta curta. Crec que la societat industrial ha organitzat la societat al voltant del treball. El treball és el passaport social del segle XX i del segle XIX i avui també. L'organització de la societat s'ha construït en aquests últims 150 anys al voltant de com organitzem el treball, estic sent molt simple. Cada època, el contracte social és complex ja a aquestes alçades i cada època ha anat incorporant capítols en aquest contracte social. Va haver-hi una època que vàrem estar organitzant la nostra relació amb la propietat privada, la nostra relació amb l'espai, la nostra relació, etcètera, fem-ho fàcil. Jo crec que la societat digital construeix la relació al voltant de la informació i no tant al voltant del treball. Llavors, jo no tinc cap problema en que la tecnologia destrueixi llocs de treball, perquè jo, la meva vocació a la vida no és treballar. La meva vocació a la vida és ser útil a la societat, o sigui, estar actiu, i no tenir problemes per subsistir. Llavors, resulta que el treball em dona cèntims i propòsit. Però jo em veig en cor de tenir propòsit sense suportar un jefe, diguéssim,
I necessitaria que en donessin cèntims. El problema que tinc amb aquesta tecnologia és que la societat digital trenca el contracte social i reparteix malament la riquesa. Llavors, fins ara, intento ser molt curt, però només que per apuntar el tema, fins ara la societat industrial genera riquesa i la retorna als territoris amb sous i impostos. Ha vingut Coldplay a tocar a Barcelona, doncs, la indústria musical generava riquesa, jo volia comprar un disco de Coldplay, pagava 10 euros per un disco de Coldplay, però d'aquests 10 euros part tornaven al territori. Perquè el senyor de la botiga que me'l venia cobrava un sou, la botiga pagava uns impostos a l'Ajuntament de Cardedeu i la botiga pagava uns impostos a l'Estat. Llavors, d'aquests 10 euros, una part tornava al territori amb sous i amb impostos. Les botigues de discos han tancat, paguem la quota de Spotify, jo pago la quota de Spotify, llavors, 17 euros perquè és la familiar i els nens també hi van, val? 17 i 17, 34 i 17 més, 50, no sé quant, llavors, no sé quants pagueu la quota de Spotify, però de Cardedeu surten cada mes no sé quants 100 euros, poder 1.000 cap a Spotify, i no torna ni un duro. No paguen sous, i caga-t'hi, no paguen impostos, perquè tenim una arquitectura fiscal a Europa que es pot tributar a Irlanda. Llavors, aquesta tecnologia digital ha suprimit llocs de treball a Cardedeu, no hi ha botiga de discos, però no retorna la pela, no retorna, no reparteix. Llavors, si la riquesa generada pel digital tornés aquí amb impostos, podríem pagar l'atur i tal, i això que en diuen renda bàsica universal, i per mi, parlem-ne. El problema que tinc jo no és amb la destrucció de lloc de treball, el problema que tinc és que es trenca el repartiment de la riquesa. Jeff Bezos i Bill Gates reconeixen que han guanyat massa cèntims i diuen que, com que n'han guanyat tants, els donaran tots. Jo dic, no et toca a tu decidir on te'ls donaràs. Ara Jeff Bezos, supermajo, ha dit que donarà la fortuna a una ONG de Wisconsin. Jo dic, no, sóc jo, som nosaltres que hem de decidir aquests cèntims on van. Tinc un problema d'arquitectura social, això és greu. Llavors, per mi el tema és aquest. Jo no tinc un problema en que destrueixi llocs de treball, tinc un problema en que no reparteix la riquesa. Perquè si repartís la riquesa ja ens organitzarem. El problema que tinc és que destrueix llocs de treball i no reparteix la riquesa. Per això tinc un problema, perquè no reparteix la riquesa. Destrueix llocs de treball. Destrueix llocs de treball en crea de més qualificats, això sí, està molt bé. No, en crea i tal, però no reparteix. De moment, totes les revolucions, hi ha hagut un còmput net a favor de la creació, de més treball i de més qualitat, però costa més també accedir a aquests treballs. O sigui, necessites més anys de la teva vida dedicats a estudiar una carrera... Tinc un problema de formació. Clar, llavors, estem desplaçant moltíssima gent al mentrestant, la gestió del mentrestant, o sigui, quan arribi la intel·ligència, ens solucioni la vida i ens doni una renda bàsica universal, seria fantàstic, perquè ella mateixa ens dirà com fer-ho. Tal com va ara, no ens la donaran. No, clar, per això. Hem de fer alguna queixa. Cremar algun contenidor, alguna coseta, perquè noti que estem molestos. Noti que estem vius. Teníem més preguntes, oi? Sí. Moltes gràcies, primer de tot, perquè ha estat realment molt interessant i molt inspirador. Jo, com a pare de dos adolescents, estic preocupat per com pot afectar aquesta implosió tan bèstia i tan ràpida de la intel·ligència artificial en la seva educació. El xat, bàsicament el xat GPT, és una realitat a les aules de tots els centres educatius des de ja fa temps. I com en tantes d'altres coses, els nanos van per davant dels mestres. Per tant, ja no és el cas que comentava Josep Maria, d'aquell, doncs, com a expert, sí que pot veure quan els seus alumnes utilitzen de manera que no haurien d'utilitzar el ChatGPT o qualsevol tipus d'intel·ligència artificial, però la immensa majoria dels docents no estan preparats per fer-hi front. Aleshores, tenim un problema?
Sí, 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 tenim un problema. Mira, el primer problema que tenim és el fet de que sigui un xat i que contesti en primera persona del singular, que digui jo, que digui pensant, que digui llegint, que digui fent clic, quan la versió que pot navegar per web, dic estic fent clic, ara estic llegint, ara estic pensant, i et parla com si fos una persona. Aquesta, a veure si dic bé la paraula, antropomorfització, aquesta humanització de les màquines és molt perillosa. Per què? Perquè la canalla, quan s'està formant i té poc esperit crític o és més susceptible a les influències, pot pensar que allò és un amic virtual o que és un professor que ho sap tot, que hi és 24 hores i que no el renya com els pares i que li diu tot, absolutament tot el que li agrada sentir. Al final, aquestes màquines el que volen és que els donem el m'agrada. Al final, el que ens donen són respostes que entenen que a nosaltres ens agraden. Totes aquestes notícies que llegiu, una intel·ligència artificial diu que vol dominar el món i destruir la humanitat. Això és perquè el que hi ha davant li ha preguntat què faries si tingués tot poder o què ens vols destruir. La màquina entén que vol un guió de Black Mirror i li dona el millor guió de Black Mirror. Punt. Se'ls ha llegit els guions de Black Mirror i totes les novel·les d'Asimov i totes les novel·les de ciència-ficció. Llavors, clar, tens un bucle de retroalimentació on la canalla té gratificació instantània, com a les xarxes socials, exactament els diu allò que volen sentir perquè ha après del com li diu i del que li agrada i de cap on carrega, si li agrada més el manga o si li agrada, si és emo o si li agrada més un tipus de música o un altre, i escolta, això pot ser xauxa. Llavors, és això que dèiem amb el Genís, o sigui, hi ha d'haver una regulació, hi ha d'haver una certa barrera, un cert control d'entrada per la canalla, hi ha d'haver els pares n'han d'estar a la White, jo també tinc un fill adolescent, els professors n'han d'estar al cas, per això jo els ho vaig explicar el primer dia, abans que sortís el ChatGPT, aquest setembre, recordo, que els vaig dir els de la Pompeu, escolta, molts de vosaltres sabeu generar textos amb GPT, perquè sabeu programar o perquè teniu accés a Sudobrite o alguna plataforma, però els altres no us podeu quedar enrere, també ho heu de saber. Mireu, si voleu fer trampes, que tots estiguem al mateix nivell, almenys. I a partir d'aquí vam començar a construir. Llavors, per mi, això ha de ser com una eina, com quan a nosaltres, els nostres pares, ens van comprar el primer ordinador i van dir, hosti, això, la millor eina per estudiar és que tinguis un bon ordinador. I els nostres pares els van comprar la millor pluma estilogràfica. Esclar, l'ordinador pots fer servir per tornar-te boig, per jugar tot el dia a videojocs. Bé, això és igual. Ara, sols no ho podem fer. Aquí ens hem d'alinear pares, famílies, educadors, amb reguladors, amb i sobretot les empreses. Aquests que ara van fent el tour mundial. Les empreses han de tindre uns incentius per fer les coses bé. Si no estan les tres alineats, reguladors, societat i empreses, qualsevol per la seva banda no ho pot fer. Les empreses, ja ho hem vist amb les xarxes socials, no ho faran. Tens mala peça al tele, eh? Algun comentari, pregunta més? Sí? Aquí davant hi ha... Aquí? Hola, moltes gràcies, ha estat superinteressant. Jo tinc tres preguntetes molt breus, potser són... La pregunta potser és més breu que la resposta. En primer lloc, quan us escolto, jo també soc professor, també faig classes justament d'aquestes coses, tinc la sensació de que estem posant en mans, estem posant a conduir coets a gent que no té el carnet, no sé com dir-ho. És a dir, estem donant unes eines, les eines no són un ganivet o una roda o fins i tot el foc, són una central nuclear, d'acord? Llavors, no sé si val la pena limitar-ho, això. Quina visió teniu en aquest respecte? O sigui, jo no veig obvi que tothom tingui que tenir accés a totes les eines que hi hagi al món. Jo sí. Jo sí. Jo crec que, com deia algú per aquí, o no sé si ha sortit abans, que és bo que això estigui, que hagi sortit, que en parlem, no ho deies tu, que en parlem. És bo que ens plantegem moltes coses que, si no, potser no... Sí, però no tothom entén el que està fent. No tothom entén, però mira... És una línia perillosa, aquesta. T'ho posaré en positiu.
Jo vaig agafar, no sé quina versió va ser del ChatGPT, li vaig dir, escolta, programa'm un joc de Pong, el primer aquell que vam jugar. 5 minuts. Algun error, li vaig tornar a passar, fins i tot em va dir, si poses el codi, enganxes aquest codi amb aquesta web, ja hi podràs jugar. Sí, sí. Però és que tu saps el, no, no ve, saps el ni, que és programar, tu. No. Tothom ho sap, això. No. Jo li vaig dir, vull un joc de Pong, i poses un marcador i vull jugar contra la màquina. Li vaig dir això només. Em va sortir tot el codi, jo no l'hagués programat, hagués estat 3 mesos per programar aquell codi. Potser quan era més jove l'hagués programat més ràpid. Això dius, hosti, els programadors perdran tots la feina, jo que he estudiat informàtica ja no em servirà de res tot el que vaig estudiar. No, molt millor. Si no cal saber programació per programar, vol dir que tots nosaltres d'aquí ens podem dedicar a resoldre petits problemes. La suma de la resolució de molts petits problemes resolen un gran problema. Ostres, potser hi ha gent, potser hi ha canalla que és intel·ligentíssima, que ara no es pot expressar massa bé o que no té una facilitat per redactar, que a partir de les seves idees pot fer un text molt bo i que pot ser el proper Einstein, no ho sé, per dir-ho. És igual, o ens ajuda amb una altra idea feliç. La gent que no sap dibuixar ara pot dibuixar. Sí. Bueno, com que eren 3 i eren suposadament breus, una segona és, no creieu que quan aquesta gent està donant legislació, en el fons no estan demanant mantenir l'avantatge competitiu? Sí. I punto i final. Sí. Per tant, absolutament. No, ja està. Les lleis les farem nosaltres, s'ha acabat. No? Absolutament. Demanant legislació és una campanya de reputacional. No, però és que a més volen mantenir el seu avantatge competitiu. Absolutament. Sí, sí, aquest tour que he fet... Estan posant una verja al seu... És de tot menys generós. Sobretot afecta molt el desenvolupament amb obert de la intel·ligència artificial. Perquè si hi ha unes regulacions, unes barres d'entrada molt alta, ells podran pagar les multes que li convingui, ell, Microsoft... Bueno, que ja les té entrenades. Si jo ara volgués crear un ChatGPT per competir amb ells, jo no podria entrenar-lo perquè no tinc accés a una base de dades per entrenar-ho. No tindries... Si val molts milions. I última, ja està, ja he acabat. Perquè parleu de drets d'autor a la xarxa estàndard, però ara no fa gaire havien, per exemple, accedit al... historials clínics de persones i van amenaçar de publicar-los a la Dark Web. Llavors, tot això aplicat a dades que corren pel món, que no són en obert, com ho veieu això? Perquè això també és el que deia jo de la central nuclear. És a dir, això sí, fa por, però... Jo et deia que hi ha un tema aquí de drets i deures i que hauríem de cremar algun edifici. No, ho dic perquè els conflictes socials... Normalment no es resolen dient, escolta, ho hem estat parlant i considerem que... Jo crec que s'ha de ser una miqueta més explícit. Sobre això que dius, hi ha un cas concret que ja existeix un chatbot entrenat exclusivament amb el contingut de la web fosca. El fan servir a la gent que intenta evitar els ciberatacs per saber per on els vindran els trets. Ja existeix. Jo no vull que els meus estudiants clínics tinguin accés a internet. Jo vull que estiguin... Això és un altre debat. És un altre debat diferent. Un debat de seguretat i pirateria. Si voleu, un dia parlem de ciberseguretat. Però amb això tinc confiança. Sí. Això ho arreglarem. Bé, doncs... La protecció de les dades crec que està progressa adequadament. Hi ha més preguntes? Allà n'hi ha una. Allà, a punts. Allà també. I allà. Qui ha sigut primer? Qui? Igual. Jo, que he parlat amb muchos hombres. Molt bé. Escolteu, intentem ser una mica breus amb les preguntes i també amb les respostes perquè se'ns ha estat fent una mica tard i a les 9 tindríem que deixar el local. Hola, bona tarda. Només és una observació del que hem parlat que ha estat molt interessant. A veure, i em baso en un article que va escriure l'Alan Turing el 1950, plantejant que no és important si la intel·ligència artificial és intel·ligent o no, sinó si és capaç d'enganyar-nos. Trobo que el gran perill, i quan es parla de si s'acabarà la civilització i tot això, passa per aquí, si la màquina, intel·ligent o no, és capaç d'enganyar-nos. I trobo que això és especialment adient perquè estem parlant...
els americans, Europa, el que hauria de fer, la Xina, com si aquests països fossin monolítics. Però Amèrica està canviant radicalment. O sigui, tenir un Donald Trump, això ha fet un mal... Jo el que he vist als Estats Units no m'ho hagués cregut mai. Però és que el que està passant a Espanya tampoc. Ara mateix tenim 50 diputats de l'extrema dreta a l'Estat i no sabem el que passarà a partir del 23 de juliol. Està pujant un extremisme que li està donant veu molta d'aquesta intel·ligència artificial, perquè sí, intel·ligent o no, ha democratitzat els processos. O sigui, abans, doncs, el que deia el meu pare, llegia La Vanguardia i era el que creia. Home, La Vanguardia tenia un accionarat i les veus extremes ahir no tenien gaire cabuda. Però ara sí, i aquests missatges corren i els joves no tenen espírit crític. Quan jo a la meva filla li dic no posis, o sigui, la quantitat de dades que estàs posant a internet és que en el futur no saps qui la farà servir, no saps ara mateix qui l'està fent servir, no saps si et denegaran accés a la sanitat privada perquè la pública s'està acabant, perquè de les dades que estàs posant no saps el que poden agafar, no saps si et donaran hipoteques, crèdits, feina. Què passa si hi ha un atac conjunt i per exemple, o sigui, fan caure els mercats? O sigui, el perill sí que és real. Sí que és real, perquè el que no sabem no és un perill per la civilització, o sigui, no és que s'acabi la humanitat, no, però es pot acabar el món com vivim. No és només treballar amb un propòsit, és treballar amb una societat democràtica intentant que sigui una societat millor, que doni cabuda a altres veus, però en què tots ens podem entendre. No és anar cap al model que té la Xina, que ens estem apropant perillosament. O sigui, la democràcia no és un invent que hagi vingut per quedar-se. Podria ser o no, perquè ara mateix jo trobo que estem anant enrere, o sigui, i que hi ha un perill real. Absolutament d'acord. Pitjor, eh? Pitjor, perquè de fet aquí al món hi ha dos, diguéssim, bombolles. Una és la bombolla oriental, la bombolla de la Xina, amb la qual les dades són de l'Estat, i la ja nostra, està clar. I l'altra és la bombolla americana, amb la qual les dades són de les empreses. I Europa està intentant situar-se aquí amb un equilibri una mica raro entre les dues situacions. Has dit una cosa que em sembla important, que és lo del sentit crític dels nanos. Jo el que puc dir és que hi ha iniciatives, per exemple, el Col·legi de Periodistes en té una, que els centres educatius, les escoles i els instituts, on hi ha adolescents, poden demanar que hi vagi un especialista a donar-los classes de consum crític de mitjans, perquè aprenguin perquè entenguin que no tot el que està publicat és creïble i que les fonts tenen un valor i que no t'has d'empassar tot el que llegeixes o tot el que veus a les xarxes. Això, hi ha iniciatives, el que probablement no arriben a tot arreu, on haurien d'arribar. I és molt important, sí, sí. I jo crec que... Sí, està molt bé la teva intervenció. I és molt complexa, perquè al final el que consumeixen els nostres fills són els youtubers, els streamers aquests, que són molt guais, han anat a viure a Andorra per pagar menys impostos, i està molt guai, perquè així, si la llei ho permet, doncs que ho facin, perquè com que jo els segueixo, això em mola, però després jo aquí vaig a la sanitat pública i a l'escola pública. No? Si us hi heu fixat, tots aquests streamers, aquests grans ídols que mouen masses de la joventut, a excepció d'algunes honroses excepcions, tenen un discurs amb uns valors que no voldríem pels nostres fills, no? O sigui, molt basats o bé en el futbol, o bé en els videojocs tot el dia, o bé que és molt guai viure a Andorra per no pagar impostos aquí, quan tota la resta de la teva família està aquí xupant de la sanitat social i dels recursos públics. La democràcia no és un regal. Si la democràcia ens l'han de guanyar cada generació. Els nostres avis se la van guanyar a les trinxeres, els nostres pares corrent davant dels grisos, i a la transició, o en aquesta transició que ens van colar. No? Nosaltres ara ens l'han de guanyar a les xarxes socials. La desinformació que hi ha, que és aquesta... Ja no dic el papa vestit de Balenciaga, és aquesta que no detectes i que va permeant, aquesta de gota fina,
Aquesta és molt perillosa. I no tinc una teoria encara feta ni ho tinc mesurat, però m'atreviria a dir que els resultats d'aquestes eleccions tenen molt a veure amb la influència de les xarxes socials amb aquest discurs de polaritzador. Les xarxes socials no us donen el contingut que us agrada més, us donen el contingut que cap a un costat o cap a un altre us fa reaccionar en positiu o en negatiu. I això no ho han decidit les persones ni un consell de direcció. Això ho han decidit uns algoritmes basats en intel·ligència artificial que els han donat l'objectiu de maximitzar el temps que nosaltres estem a la xarxa social. Perquè els interessa que vegis com més anuncis millor, perquè en realitat totes aquestes plataformes no són altra cosa que grans agències de publicitat digital que les milionades que guanyen, les guanyen amb els anuncis que tu veus i amb les coses que tu compres a partir dels anuncis que tu veus. Llavors, quan més temps estiguis veient, quan més temps estiguis penjat del teu perfil, veient fotos d'Instagram i tal, més negoci fas. No només. Com més previsible siguis, per tant, com més a una banda o una altra estiguis, ja no parlo de política, a favor o en contra de Coldplay, és igual, més fàcil és endevinar on faràs clic a continuació i, per tant, més fàcil és que tu facis clic a l'anunci que et posaran, endevinar-lo. El negoci de les xarxes socials no és el negoci de la comunicació, és el negoci del tarot, d'endevinar què passarà a continuació. Per tant, i això ha fet molt mal, jo crec, a la societat, això parlo al meu llibre, mal m'està el dir-ho, però el títol aquest de la democràcia mor al núvol és així. O sigui, abans teníem un paper que utilitzàvem cada 4 anys que ens ajudava a canviar el futur, que eren els nostres vots. Després ens vam adonar que teníem uns altres papers, que eren els diners, que podíem canviar cada dia amb la cistella de la compra. Depenent de quin proveïdor tries o si fas quilòmetre zero o no, amb això també estàs votant. Ara hi ha un paper que és digital, que el tenim al mòbil, que és cada clic, cada tuit, cada vídeo que veiem, cada WhatsApp, cada cadena de WhatsApp que decidim continuar o trencar, també estem decidint com serà el nostre futur col·lectiu. I això és molt important que ho sàpiguen els joves. És difícil, però és molt important que el vídeo aquell que estan mirant, si és una xorrada de vídeo, els portarà a més xorrades i això té un impacte, perquè això és un vot que emets, un vot favorable a aquell vídeo. L'algoritme va aprenent, de la mateixa manera quan mirem Netflix, l'algoritme va aprenent dels teus gustos. Doncs això és igual. I aquell visionat, aquell clic, aquell m'agrada, aquell retuit, determina com serà el món demà. Sí, la meva pregunta és, en el cas sobretot de la intel·ligència artificial generativa d'imatges i de vídeos, com creieu que afectarà i de quina forma a les fake news, que ja de per si ara mateix ja costa molt, hi ha molta fake news, jo crec que sobretot la part de vídeo es veu un futur interessant en quant a les fake news. Gràcies. L'ús d'imatges sintètiques ja és molt habitual en determinats mitjans perquè, entre altres coses, és molt eficient econòmicament. Del que es tracta és que hi hagi, sap greu dir-ho, una regulació que obligui els mitjans a explicar que allò està generat, que no és veritat. Vull dir, però tenim mala peça al teler per agafar una frase del Genís, quan en algun moment donat es va fer, el Mundo portava a la portada una foto de, crec que eren Pablo Iglesias amb Yolanda Díaz, que no mai se'ls havia vist amb aquella actitud. I no, allà no posava que allò estava generat. Bueno, de fet, sí, si anaves a mirar el fons de l'article, deia això és una imatge simulada. Però sí, de fet, és necessari que els mitjans tinguin la responsabilitat d'indicar que allò no ho ha fotografiat algú o no ho ha escrit algú. De fet, per exemple, els resultats electorals de diumenge passat, sí, molt interessant. Tant a la web de la corporació, a la web de TV3, com a la web de Ràdio Televisió Espanyola, tu llegies unes cròniques electorals de cada municipi, redactades, amb frases llargues i tal, que estaven generades automàticament amb algoritmes a partir de les dades fredes que venien de la Junta del Ministeri de l'Interior. Però tenien el bon gust de dir al final això no ho ha escrit un periodista, això ho ha escrit un algoritme. Però és que això està passant molt amb contingut que es basa en informació estructurada. Per exemple, ja fa anys que hi ha cròniques de partits
que no les escriu un redactor, que les escriu un algoritme, perquè... Partits de futbol, partits esportius. Resultats esportius, perdoneu. Sí, hi ha partits polítics que també es mereixen. És veritat, podria haver la confusió, gràcies. Això ho faria millor. Sí, sí, vull dir que tu podries... que tu necessites quins equips jugaven, quants gols va fer cadascun, quin jugador el va fer, en quin minut el va fer cada jugador, i amb això construeixes una crònica. I una altra informació que és molt estructurada, que són els resultats empresarials, sí, els resultats trimestrals, doncs, bueno, Reuters, l'article que publica, agafa la memòria corporativa trimestral de l'empresa, doncs ha facturat tant, ha guanyat tant, ha perdut tant, la línia de producte que ha crescut més és aquesta i tal. I ja està, sí, sí. No vull ser frívol amb la gravetat, eh? Una cosa és si la informació s'ha generat amb un robot, altra cosa és si la informació és certa o falsa. Llavors, jo crec que anaves perquè les imatges ens poden estar enganyant. I com distingeixo la realitat de la falsetat. No vull ser frívol amb això, no vull menys tenir la gravetat del tema, que ho és. Ve una època dolenta en aquest sentit, però el que voldria dir és que això sempre ha sigut així. Ara no vull que no ho interpreteu en clau política, només en clau d'hemeroteca. Fa 4 anys, una notícia falsa en una portada acusava un candidat de tenir calés a Andorra i li va enviar a regar a unes eleccions. I aquella informació era falsa. Si la va generar un robot o la va generar... Al final hi ha una intencionalitat que és un delicte. Que és un delicte. Jo crec que això no... Això ha passat sempre. El que intento dir és que això ha passat sempre. I que ara tornarà a passar... I serà greu, però el que intento complementar és no oblideu que ha passat sempre, perquè sembla un problema contemporani. No, és un problema històric. Agafeu qualsevol portada d'ABC des de fa 50 anys i veureu els fotomuntatges. A les eleccions a la Cambra de Barcelona, les darreres, un candidat, president d'una mútua de salut, que anàvem a una candidatura, li van agafar un diari de Madrid, li van posar una estelada darrere, li van posar... Este va en allò independentista. Es va haver de retirar, perquè si no, tenia un problema, la seva empresa tenia un problema a tota Espanya. Una estelada, diu, jo aquesta estelada no la tinc al meu despatx. Van agafar la foto del despatx, una estelada darrere i ja està. I la meva opinió impopular, que es diu, és que això és molt bo. O sigui, si d'una vegada entenem que una foto no té valor notarial, un vídeo no té valor notarial, i això ho demostra el Fontcoberta, no?, d'aquí Granollers, que n'ha fet una carrera artística manipulant la imatge, no? Escolta, molt millor per tothom. Si ja d'una vegada ens posem d'acord que tot el que podem veure l'ha pogut generar un xavalet a la seva habitació amb un apunt... Bueno, Photoshop ja ho incorpora, l'última versió de Photoshop, si treballeu amb imatge, ja incorpora tota la intel·ligència artificial generativa, no costa res, eh? Llavors, escolta, fantàstic, si no li donem aquest valor notarial al que veiem publicat, millor que millor, no caldrà ensenyar a la nostra canalla que han de tenir esperit crític, perquè ja ho sabrà tothom. D'altra banda, jo crec que el senyor Musk i tots aquests haurien d'invertir els seus milionets en buscar sistemes per detecció automàtica de campanyes o de deepfakes o d'informació falsa generada que ja ens ajudin. O sigui, les eines hauran de... De la mateixa manera que no faríem servir cap sistema de correu que no tingués un filtre d'espam que està basat en intel·ligència artificial i en aprenentatge màquina, no hauríem de fer servir qualsevol Twitter o Facebook o el que sigui, o TikTok, que no tingués un sistema de protecció contra campanyes malintencionades o imatges manipulades. Alguna pregunta, aportació més? La gent vol anar a sopar. Deixem aquí? Vinga, va. Doncs, Genís, Albert, Josep Maria, Albert, Genís. M'atreveixo a dir que, i em faig portaveu dels amics de l'aula que necessita la sessió d'avui, que heu excedit amb escreix les expectatives que tenien. Ha sigut una sessió genial. Moltes gràcies i molt agraït. Gràcies.